El patge reial ha fet guàrdia des de primera hora per afegir-se a la comitiva provinent de terres llunyanes. Escortats per les autoritats de la ciutat, els ambaixadors de Ses Majestats dels Reis d'Orient han emprès la marxa cap als jardins de Camp Modolell, on han instal·lat el campament reial. A més de fer entrega de les tradicionals cartes amb les peticions per la nit de Reis, els més petits també poden fer diverses activitats o veure actuacions en directe. Però el més important és que quedi clar quins són els regals que volen. Jo unos Skylanders. Jo el nuevo camión de Spiderman. Jo el Skylanders de los de las Tortugas Ninja y yo una guitarra. Com sempre, la gran pregunta és: seran capaços enguany de repartir tots els presents en una sola nit? Sí, amb ajuda d'aquest patge segur, perquè els hi portarem totes les cartes. Tenen molta màgia i els seus camells són molt ràpids. I a més, encara comptaran amb una ajuda de darrera hora. Avui se celebra a Can Xic, a partir de les 8 del vespre, un concert solidari on les entrades es bescanvien per una joguina. Ara només queda acabar de portar-se bé i rebre'ls com es mereixen diumenge a les 6 de la tarda. Deu-li un petó al patge, i a Reis. Un petó. Molt bé.